Joder siempre que puede. Eso. El móvil. Qué grande ladrillo. Qué cabrón. Poca más aquí. Judit Colón. T'està gravant, tio. Puede ser. Va, digue'm les paraules, vinga. T'està gravant. Judit Colón. Me cago en la puta de oros ya. Fos massatge, hòstia puta ja. Més de la figa. Merda la figa. Merda la figa dels collons. Merda la figa, merda els pebrots. Mira, per favor. Merda paresan. Merda del padrí. Merda dels ous. Merda del padrí. Merda. Això pel cap. Merda del padrí. Merda chichi. El Judit Joan. Cariño, com està el Joan? Com està el Joan? Ara! Oh, que bé. Enamorado. Com un bacalao. Com està el Joan? Enamorado con bacalao. La abuela fuma. La abuela bebe. Jo no dic res. Però això era bastant al dia. Et quedes acollonit, nen. Acojonado. A veure. Te va a correr. A veure, podria dir. Hòstia, nena. Una mica més i dones un tom la capulló. Afas, tu. Hòstia. Judit, hòstia, li mates la cuca, pobre mòbil. No, O sigui, no me lo digas. Estic pastant Però molt, amb el mòbil. O sigui, Judit, para, hòstia. Antes